Doncs a punt d'acabar ja la Fira de la Candelera, estem amb l'alcalde Joan Ramon Casals. Joan Ramon, bona tarda. Hola, bona tarda. Ara és moment de fer balanç. Quin balanç hem de fer d'aquesta 164a Fira de la Candelera? Bé, jo podria dir que un any més, la Fira ha anat molt bé i ha funcionat tot com havia d'anar, ha vingut molta gent, els periodistes estan contents, per tant, la Fira de Candelera complirà el seu propòsit, no? Que és que la gent de Molins de Rei ens oferíem a tothom, ha vingut molta gent i ha funcionat bé, per tant, jo la valorem molt positivament i, per tant, una edició més, les coses han funcionat com haurien d'anar i el temps, encara que ha fet una mica de tot, no? Doncs ha fet que puguem lluir i gaudir-la. Teníem la por del vent, dels efectes del vent i de què podia fer. Divendres algunes carpes van anar baix, es van desmuntar algunes per seguretat. Al final sembla ser que no ha estat tant com s'esperava, no? Sí, correcte, i hem tingut sort, perquè realment, a part del que vam haver de desmuntar coses dijous, sobretot el problema era que semblava que el divendres, que ja obrim el divendres a la tarda a la fira, que aquest divendres estaríem amb alerta de vent, no? Llavors això generava realment, bueno, moltes dificultats per poder obrir, o potser no haguéssim pogut obrir com a mínim divendres tarda. Realment vam patir. I tampoc no sabem què passaria el dissabte, però bueno, com que al final tot va ser molt menys del que se'ns va dir, sobretot la matinada de dijous a divendres no se'ns va desmuntar res que després no poguéssim muntar, doncs això ens va deixar gaudir. Després, mira, hem tingut sol, ara fa unes hores, no? Cap a les 3 més o menys ha passat aquest núvol allà que mig nevava, realment que ha sigut com l'anècdota també, però realment bé, per tant hem tingut molta sort, però vam patir molt, molt com a organització, més del que segurament vam transmetre per intentar també generar seguretat amb aquest aspecte. En quant a novetats, aquest any els food trucks, aquests jocs, aquestes paradetes de menjar, que almenys per la quantitat de gent ha estat un èxit. Sí, la veritat és que vam apostar també al fer el nou aparcament de la plaça Llibertat, de fer més gran la fira de vins, que ha funcionat molt bé, i dins d'aquesta ampliació fer els food trucks, i realment ha sigut un èxit espectacular les dues coses, i estem molt satisfets de com ha funcionat aquest nou, bueno, diguéssim, aquesta ampliació d'aquest espai tradicional, però que s'ha convertit en novetat també, no? De fet, el que sembla és que fins i tot la fira de vins cada any demanda més espai, no? Cada any sembla que es queda petita. Sí, és un dels punts emblemàtics, perquè al final tothom de Molins de Rei s'hi troba allà en algun moment o altre, però a més és la fira de vins més antiga de Catalunya, això es nota, no? I tothom la coneix, passa en algun moment o altre, i per tant és veritat que és un punt d'atracció dels més importants. La fira de vins amb el planter segurament són els dos punts de més atracció que hi ha a la fira, i bueno, per això l'ampliació ja el primer any s'ha quedat petita, però bueno, tenim espai si volem per seguir creixent. Una altra de les novetats d'enguany, el pati del Palau, que deixava d'acollir la Fira de la Natura, que passava a la plaça del Mercat, i al pati del Palau ara hi havia els brocanters. Alguns ens explicaven que no estaven tan a la vista com l'any passat. Sí, aquell espai sempre, quan, abans que féssim el nou pati del Palau, sempre costava entrar, no? Perquè entra que no està dintre del que és el carrer, dintre del circuit recte del carrer de baix. Però ha anat millor que l'any passat, com aquest espai, És a dir, des d'un punt de vista de que hi el ser molt més ampli, molt més, diguéssim, molt més perquè la gent gaudeixi, el que sí que passava és que estava ple de gent poder descansant, no? Però bueno, això també feia que passessin més per als brocanters. Abans on estaven és que era una zona segurament més a pas, però nosaltres estem molt contents de com ha anat el pati del Palau, el nou pati del Palau, per el que ha donat també de nou pulmó i de nou espai de respir per la Fira de la Candelera, que també calia, i tota la part també de la Catalunya en miniatura, per exemple, ha estat molt ben rebuda i la gent li ha agradat molt, no? És més, un espai no l'hem pensat tant com perquè sigui un espai que passi molta gent, sinó un espai més per poder parar una mica i poder descansar i alhora trobar un sector que és maco, relacionat amb la història, que és el de brocanters, perquè també el anem lligant o el anirem lligant també en tot el que és el Palau com a tal. I després hi ha un altre aspecte que la gent de Molins de Rei potser no se n'adona tant, que és l'aparcament, la dificultat de la gent que ve de fora per aparcar i gaudir de la fira. Aquest any hi havia hagut alguns canvis allà a la carretera, s'havien habilitat noves bosses d'aparcament. Es coneix ja més o menys com ha anat? Sí, hem recuperat l'aparcament que hi havia del riu i sobretot hem habilitat tot el que és la calçada central de la carretera per anar cap a Sant Feliu com a aparcament. Ha funcionat molt bé, va estar ple
ahir ha estat ple avui i realment per lo que ens diuen, jo no he pogut veure pel que ens diuen, la circulació ha anat molt bé. Sí que és veritat que amb l'àmbit d'aparcament un any més, això encara per molt que anem posant aparcaments no haguem d'arreglar, que sí que ens hem trobat també gent que no ha aparcat a llocs correctes i ha impedit a la bona circulació de la gent caminant o la gent amb cotxets per carrers, i per tant això no ha acabat d'anar, és a dir, ha anat bé els nous aparcaments, però seguim tenint gent que malauradament aparca on no toca, després ens toca actuar d'una altra manera, però això hem de també d'anar-ho millorant. Nosaltres a la Fira de Candelera estem presentant l'anuari del 2014. A l'anuari del 2015, el 2014 parlàvem de que la Fira de Candelera és la més rendible de Catalunya, amb aquell estudi que es va presentar. Del 2015, quin hauria de ser el titular d'aquesta fira que estem ja a punt de tancar? Jo, a part una 164-100 fira que ha anat bé i d'èxit, jo crec que podria ser que l'aposta per la qualitat ha funcionat i que, per tant, hem de seguir en aquesta línia. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan Ramon, i acaba de passar una bona fira. Perfecte, igualment, i que tothom ens vegi, que espero que hagi gaudit de la Fira de Candelera. Moltes gràcies. Després de la valoració de l'alcalde, volem saber ara com ha vist la 164a Fira de Candelera el primer tinent d'alcalde, Xavi Paz. Xavi, bona tarda. Molt bona tarda. Quina valoració hem de fer d'aquesta fira? Jo crec que molt positiva, sempre que el temps ens acompanya i més enllà d'algun moment molt concret ens ha acompanyat en aquesta fira, l'afluència sempre respon, l'organització no hi ha hagut cap incident, per tant la resposta de la ciutadania, dels visitants ha estat magnífica, jo crec que com sempre ens ha ensenyat la millor imatge, Molins ha mostrat la seva millor imatge i ha estat el que és un lloc d'oportunitats, un lloc d'intercanvi, un lloc de socialització, un lloc en el que hem pogut gaudir i hem pogut contribuir a la comarca i al país amb la millor manera que sabem, que és fent la Fira de Candelera. Novetats d'aquest any, comentàvem abans amb l'alcalde, Pati de Palau, els food trucks de la Fira de Vins, aquesta ampliació, nou aparcament, quina valoració fem i com hem vist aquests canvis, que sembla, almenys, sobretot la part de la Fira de Vins, que la gent ha respost molt bé, el Pati de Palau sembla que no tant. Jo crec que coincideixo amb tu, la zona gastronòmica i de vins jo crec que ha funcionat molt molt bé amb aquestes novetats, la dignificació de l'asfaltat de la plaça Llibertat ens ha permès aquest espai que no, llavors no es patia per si plovia una mica o no i ha respost molt bé. Jo també diria inclús que l'ordenació d'algun espai concret, inclús el Pati de Palau, que potser en algun moment pot semblar que no ha funcionat tan bé, jo sóc dels que penso que en algun moment ha funcionat molt bé. El dissabte al matí amb l'intercanvi de plaques de cava, els brocanters que normalment estaven en llocs més amagats, ha funcionat molt bé i en determinats moments també ha fet la seva funció d'esponjar, de donar tranquil·litat en el que és el dinamisme i l'acumulació de gent en altres recorreguts itineraris. Per tant, jo també crec que s'ha de fer una molt bona valoració d'aquell espai i també de la plaça del Mercat, perquè és l'altre lloc on hem buidat, hem esponjat la plaça i ens ha permès posar ja la zona de jardineria, la zona ecològica, que jo crec que també allà ha funcionat molt bé. També ha estat un moment per aprofitar i començar ja a donar el tret de sortida a la campanya de les municipals, no? Bé, la Fira de la Candelera sempre en any de municipals. És veritat que és l'última vegada, l'últim aparador que tenim abans que comenci la campanya. I bé, contrastar, intercanviar, parlar amb la ciutadania. I jo em quedo amb el que és un sentiment majoritari, que la gent està moderadament, no es pot estar de forma eufòrica, però moderadament satisfeta amb la feina que hem anat fent al llarg d'aquests 4 anys i per tant que hi ha una satisfacció i una voluntat que aquesta experiència continuï, que realment puguem continuar aplicant el canvi a millor que presentàvem fa 4 anys, que ara ja és una realitat i que en alguns moments i en alguns projectes necessita que continuï aquests propers 4 anys i per tant en això és la nostra oferta, això és el que proposarem amb la força, la passió i també l'experiència que hem guanyat aquests 4 anys i que per tant evidentment en el proper maig ens oferirem a la ciutadania de nou amb aquesta voluntat i amb aquesta passió. Xavi Paz, primer tinent d'alcalde, que va de passar una bona fira. Moltes gràcies i molta felicitat també per la feina que feu vosaltres, que el vostre àmbit és una feina especial també i una fira especial, i per tant moltes gràcies.